Hola, bon dia. Soc Cristina Aragonès Jericó, professora adjunta doctora de la Universitat de València. Treballo en el Departament de Comercialització i Investigació de Mercats de la Facultat d'Economia. Al llarg dels vostres estudis heu hagut d'exposar alguna vegada? Imagine que la majoria heu dit que sí. I és que en les assignatures que impartim és habitual que vos demanem exposicions dels vostres treballs, perquè desenvolupeu la competència de comunicació oral i que milloreu l'habilitat de parlar en públic, destresa que vos serà molt útil en el mercat laboral. De vegades, se vos marca de manera molt concreta com ha de ser l'exposició que realitzeu. Altres es deixa a la vostra elecció. És en aquests casos en els quals la metodologia petxa-cutxa que vos explicarem en aquest vídeo pot ser de gran utilitat. Però què és petxa-cutxa? És una manera d'exposar? Es basa en mostrar 20 imatges, seran les vostres 20 transparències, i dedicar 20 segons al discurs que ocupa cadascuna de les 20 imatges. Així que el temps total de la nostra exposició serà tan sols de 5 minuts 40 segons. Per a conèixer el seu origen, ens hem d'anar a l'any 2003, a Tòquio. Allí dos professionals del camp de l'arquitectura havien d'organitzar un esdeveniment de joves dissenyadors que havien de presentar els seus projectes. Perquè l'esdeveniment no fos avorrit, van crear aquest mètode únic de presentació. El mètode va ser un èxit i avui existeixen molts petxa-cutxanai per tot el món. A més, és un mètode utilitzat en infinitat d'esdeveniments, jornades, congressos, per presentar idees de manera creativa i en un curt espai de temps. Com a curiositat, dir que en japonès l'onomatopeia petxa-cutxa representa el so que fa una conversa informal. Com podem fer-ho? La veritat és que és tot un repte, perquè aquest mètode requereix sintetitzar la informació i pensar en les idees més importants per transmetre-les de manera senzilla, atractiva, creativa, impactant i, per descomptat, breu. No hi ha una fórmula única per fer un bon petxa-cutxa, però vos donarem alguns consells que vos poden ajudar. El primer és preparar bé el discurs. L'estructura pot ser la bàsica: la introducció, on es diu que es comptarà, el desenvolupament, on ho expliquem, i la conclusió, on es resumeix el que s'ha contat. Calculeu el discurs perquè s'ajuste bé al temps. No intenteu contar tot el treball, sinó allò més destacat. Podeu centrar-vos en coses concretes, les idees principals i més importants. Penseu que esteu tractant de vendre el vostre projecte o treball a un grup d'inversors. Per això, una opció és contar una història que siga fluida a través de la qual poder desenvolupar les vostres idees. Per exemple, pot ser com si fos un monòleg o un conte. Les frases curtes vos ajudaran a mantenir el ritme en el discurs, ja que el ritme és el que facilita l'atenció i enganxa el públic. Els millors oradors provoquen emocions en les seues audiències, però tots sabem que això no és tan fàcil d'aconseguir. Així i tot, per captivar el públic també podem utilitzar estratègies com l'originalitat i el sentit de l'humor. A més, ens poden ajudar les entonacions, els silencis amb intenció i els gestos. Per això és molt important que us fixeu en el llenguatge no verbal i que el tingueu en compte mentre prepareu el vostre petxa-cutxa. Utilitzeu el vostre cos, podeu moure-vos, gesticular, il·lustrar, sorprendre. Si som de les persones que ens posem nervioses parlant en públic o tenim pànic escènic, millor no improvisar res. Per això, deveu també pensar prèviament com aneu a fer partícip al vostre públic. Planifiqueu quan interactuareu. Feu preguntes i espereu a que vos donen resposta. I no oblideu mirar a l'audiència al llarg de la vostra exposició. És necessari que les transparències siguin molt visuals, amb poc o cap text. És millor utilitzar imatges atractives per complementar el que esteu dient en aquest moment i que ajuden a comprendre el missatge, no a repetir-lo. Procureu que siguin imatges lliures de drets, com aquestes que he fet amb l'ajuda dels meus fills. Una vegada tenim preparada la nostra presentació i tots els detalls d'aquesta, només es queda un dels millors consells que vos podem donar perquè siga un èxit. Assageu molt. Podeu practicar sols davant l'espill o explicar-ho a amics o companys, però practiqueu, practiqueu i practiqueu.
Per anar finalitzant, vos volem dir alguns problemes comuns que hem vist en les presentacions petxacutxa d'altres anys. Un problema en el que ens hem trobat en el moment d'exposar a classe és que el PowerPoint no ve preparat en la transició automàtica de 20 segons de les transparències. El temps és un dels principals problemes. Parle molt de pressa per ficar moltes idees en els 20 segons, o en desajuste i el que dic no té res a veure amb la imatge, o s'acaben els 6 minuts 40 segons i continue parlant per dir tot el que volia dir, fora de temps i en la pantalla negra. I finalment, els problemes típics que podem tindre quan parlem en públic. Tics, comunicació no verbal, balancejar-se mentre es parla, utilitzar afegitons, llegir el discurs, utilitzar transparències amb molt de text i poc visuals. Així que aquestes són les nostres orientacions per ajudar-vos a preparar les vostres exposicions de classe i que siguin tot un èxit. Podeu trobar molts exemples de presentacions petxacutxa en YouTube o en la seva pròpia web. Això vos pot servir d'inspiració per preparar el vostre propi petxacutxa. Així que recordeu, heu de treballar el missatge, el discurs, les imatges, la comunicació verbal i no verbal, interactuar amb el públic i ajustar-vos bé al temps. Si aneu preparats, segur que ho fareu molt bé. L'audiència quedarà encantada amb el vostre petxacutxa. Moltes gràcies per la vostra atenció.